El Departament d'Empresa i Treball, mitjançant el Servei d'Ocupació de Catalunya, ha destinat durant el 2021 més d'11 milions d'euros a través dels seus programes d'ocupació. A més, se n'ha destinat un altre a l'Institut per al Desenvolupament de la Formació i l'Ocupació. En aquest sentit, ja la configuració d'aquesta legislatura del Departament d'Empresa i Treball ens permet dotar de molta més coherència en les polítiques tant de captació d'activitat econòmica, les polítiques de suport a l'empresa i a l'emprenedoria, com també en les polítiques per generar ocupació i, per tant, segurament ens permet anar treballant en actuacions més consistents que permeten generar més impacte. Alhora, el delegat del govern també ha volgut destacar l'esforç que fa el SOC per identificar col·lectius més específics i destinar els ajuts a col·lectius concrets i reforçar així l'equitat territorial. En concret, les polítiques del Servei d'Ocupació es destinen a diversos sectors d'edat diferents, jovent, menors de 30 anys, de 30 a 45 anys i més de 45, com també es fa a d'altres col·lectius concrets com les persones aturades de llarga durada, les dones i estany les persones trans. A nivell d'edat som capaços ara d'establir i de conèixer quines són les necessitats més grans vinculades també a les implantacions empresarials que tenim, però després també vinculat a col·lectiu dona, aturats de llarga durada, col·lectius trans, per exemple, que també per primera vegada han sortit línies per inserir col·lectiu trans, i per tant això s'ha plasmat en aquestes dades que tenim. Així, el Departament d'Empresa i Treball complementa la inversió empresarial i les polítiques d'ocupació per fer-les més efectives i destina a sectors de població específics els diferents programes.